Hola, el meu nom és Oriol Millán i sóc el president d'Arba Litoral, l'associació per la recuperació del bosc autòcton. Ens trobem en un tram del camí ramader que els nostres amics de la plataforma Salvem l'Hortol estan restaurant. I precisament en aquest tros, en un tram de gairebé 1 quilòmetre de distància, aquest col·lectiu Plataforma Hortol té permís de l'Ajuntament de Vilanova per realitzar-hi una plantació amb plantes autòctones. Les plantes les vam posar una part Arba Litoral i una altra part la gent de l'Hortol. Les hem criat nosaltres i altres les hem comprat. Els tubs de protecció també els hem comprat entre tots dos col·lectius. L'aigua per regar aquestes plantes l'ha pagat l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú. I ara, uns quants mesos després de la plantació que es va fer aquest hivern, mireu què ens trobem. Han vingut una brigada de l'Ajuntament, l'hem vist amb un camió, amb un tractor més aviat, han segat i han destruït quasi totes les plantes. No només les han destruït, sinó que han deixat aquests plàstics aquí perquè volin, no els han recollit. Estem parlant de quasi 400 plantes autòctones que tenen un cost perquè s'han criat al nostre vivero o si no les hem comprat al viver Alomar. Estem parlant de la feina de dotzenes de voluntaris que van venir i gratuïtament i van plantar aquestes plantes. I estem parlant també que aquestes plantes, a nosaltres, a Arba Litoral, hi ha particulars i hi ha empreses que ens les financen i que les han pagat. I que nosaltres ara tindrem que reposar, però segurament no les tornarem a ficar en aquest lloc, perquè nosaltres li hem promès a Trination, que és l'empresa Trination i Bosquia, són dues empreses que ens financen les nostres plantacions, i nosaltres els hem promès que si alguna planta moria per causes naturals, nosaltres la tornàvem a posar. Però això ens supera. Això són quasi el 90% de la plantació destruïda. I per tant, nosaltres això no ho podem tolerar i ens posarem en contacte amb la regidoria de Medi Ambient de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú. Aquí veieu una petita alzina que ha sobreviscut, de miracle, a tot aquest rebombori. Ens posarem en contacte amb l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú per demanar explicacions i responsabilitat davant aquest atac a la nostra feina. Res més a dir, estem molt decebuts amb l'actitud de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú, que no valora la nostra feina i que destrueix la feina de dotzenes de voluntaris en un intent de restaurar el nostre ecosistema. Amunt les branques!